Són la Carme Mates i en Miquel Segura, el meu espòs. Som voluntaris del projecte. Vaig començar primer jo perquè l'estimat encara havia de guanyar-se les sopes i venir en el projecte és un goig. Hi ha un esperit de superació, de companyerisme, d'il·lusió i molt d'optimisme i lluita. Això a nosaltres, a la nostra edat, mos dona ales i quan el projecte mos crida, venim tot d'una. Faig el voluntariat a la centraleta. De fet, ha canviat bastant de les oblates aquí a la sede nova. La centraleta, per mi, al principi, era escoltar, i encara ara escolt molt, però al principi hi havia coses que me venien molt grosses i quan baixava cap a Palma, com el pols anava una mica accelerat, però després de quasi 15 anys de fer-ho, crec que és un moment molt important perquè comences a donar la cara pel projecte. Supos que s'ha de donar la cara de serenitat, de dir-los que l'atendran tot d'una que puguin, agafa el nom, el número de telèfon i quin problema, per què volen que els cridin, i ho passen els terapeutes i queden molt satisfets, estic convençuda.